han fet els i les companyes per a després poder continuar xerrant i gaudir d'aquesta exposició, però és al fi gaudir de 40 anys d'història del nostre poble. Bé, les paraules benvinguts i benvingudes a aquesta inauguració. S'acompanya el nostre alcalde, Alfons, està Maria Josep, també que voldrà dirigir-nos unes paraules en nom també de compromís i sobretot també està Baldo per a reforçar d'alguna forma aquesta història compartida entre tots i totes. Bé, jo m'he preparat un xicotet discurs, aleshores, com sempre, d'un temps, d'un país que ja és un poc nostre, d'un país que anem fent. Hem de cantar les esperances i provar la poca fe. A on estàveu vosaltres fa 40 anys? Després de la Pantanà del 82. Cal recordar, no?, al veure les fotografies. Mireu, jo acabava d'arribar al Cira. Sembla que portava les inundacions darrere, perquè venia de la Malvarrosa i allí crec recordar que l'última vegada que estava a l'escola vingueren els bombers a traure els xiquets perquè hi havia inundacions. De la Malvarrosa al barri de les Bases, imagineu-se, no? Però en pocs mesos ja m'enamorava de la llum, de l'olor, del paisatge d'aquest poble. Varen néixer meus fills, Anna i després Diego. La meva integració a la comarca i a la ciutat venia de la mà de treballar en l'escola de Carcaixent, en l'escola d'ensenyament en valencià del Víctor Oroval, i també així col·laborava en el grup de danses La Catxutxa fent de reportatge fotogràfic. Per ahir n'hi ha alguna foto que aparegui. Bé, però una qüestió. A les primeres eleccions amb la unitat del poble valencià, amb Toni, m'encarregava de repartir els entrepats als apoderats de les taules. Ja me'n recordo de tot això. Després de 4 dècades, cadascú de vosaltres pot tancar els ulls i pensar on estava, què feia i quins records té. El poeta diu, o la cançó que Raimon diu, entre els sorolls dels cotxes, del carrer i de la gent que atrafegada passa, he vist molt clar que són molts els que lluiten i que com tu, com vosaltres, calladament treballen. T'he conegut sempre igual com ara. Han estat molts anys d'experiències, d'aprenentatges, un viatge ple de coneixences, un viatge que s'ha permès en l'actualitat i abans ser la segona i ara la primera ciutat del País Valencià amb alcaldia i govern nacionalista. De compromís. Durant 40 anys hem construït entre tots i totes una utopia d'esperances, de nacionalisme, de progrés i de valenciania. Amb uns inicis, recordeu, marcats per esdeveniments, entre d'altres, les catàstrofes naturals de la Pantanada de Tous d'octubre del 82, la nevada del febrer del 83, la riuada de novembre del 87. Per primera vegada, en 1983, el nacionalisme valencià té veu i vot a l'Ajuntament. Se presenta, per ahí estan les fotografies, el poemari del llibre d'Alcira de Vicent Andrés Estellers, la posada en marxa, atenció, de la nuclear de Cofrents, a la qual nosaltres s'oposàvem. Se va comprar el paratge de la Murta el 4 de juliol de 1989. Hi hagueren les construccions del parc de l'Alquenència, del parc de la Ronda del Xemesí, i se va construir el pont sobre les vies del tren. Se va remodelar el mercat, bueno, això de remodelar és una paraula, no? I se va avançar en el avantprojecte de la plaça del Carbó. Atenció, perquè en el 89 està la creació del primer premi de novel·la Ciutat d'Alcira, els premis literaris. Se construeix l'hospital de la comarca, s'inaugura el Prícar i el creixement industrial de la carretera d'Albalat. S'agermanem amb Corbeil-Gresson.
en incendi al racó de les Vinyes el 31 d'agost del 92. La Malva guanya el primer premi de llibres de falles del País Valencià en el 94. Celebrem la 10ª trobada d'escoles en valencià de la Ribera a la primavera del 95. I se planta la primera falla alternativa al polígon del Mercat. Recordeu, falla de cadires realitzada per Juanito Maraca. Quins records, són molts els records i els esdeveniments, veritat. Unes legislatures després de travessia del desert, de reivindicació, de patiment i també de ràbia, però sempre ens uniren per sumar forces i defensar la qualitat de vida de les persones, el respecte a l'ecologia, la millora de la participació ciutadana i la transparència del nostre Ajuntament. De vegades la pau és com un desert, sense veus ni arbres, com un buit immens on moren els homes. De vegades la pau és un desert. Fins a enviar a l'oposició al Partit Popular, finalitzant l'època negra de Bastidas, arribant al govern i saber mantenir-lo per canviar la forma de fer política, per canviar la ciutat i per canviar la percepció de la ciutadania alcirenya cap a Compromís, amb actuacions com la creació de l'anell verd i de la via verda a la Barraca, en col·laboració amb l'Ajuntament de la Barraca, construcció del nou edifici de la Policia Municipal, construcció d'infraestructures contra inundacions, l'art al carrer, el nanofest, la biosfera, noves infraestructures esportives al poliesportiu de Tulell, per ahí està Aida, que va pelear moltíssim, peatralització de l'Hort de Frares i de Pérez Galdós, la posada en marxa de la clau, la celebració del 9 d'octubre, fer front als incendis, l'incendi de la Barraca del 2016 o el de la Casella de l'any passat, del 14 d'abril. Així hem convertit Alzira en referent pel país, Alzira Capital Cultural Valenciana el 2022, la commemoració dels 100 anys del Gran Teatre, el 10è Campionat Mundial de Pilota. Després de 20 anys s'inicien les obres del Palau de Justícia. Som la ciutat menys endeutada de la província de València. Albert? Està ahí. Hem estat elegides entre les 110 ciutats de tota Espanya per a l'elaboració de l'agenda urbana i, sobretot, hem fet front als anys de pandèmia amb prudència, responsabilitat i eficàcia per atendre totes les necessitats dels veïns i veïnes dins de les nostres possibilitats. Sempre hem defensat i defensarem les polítiques d'esquerres i nacionalistes perquè en l'any del centenari d'Estellers hem assumit la veu d'un poble i serà la veu del nostre poble. I seràs i serem per sempre poble. Tot això està en aquesta exposició, on cadascú veurà passar el temps, un temps que anem fent per cantar les esperances. Una exposició que reflecteix tot un treball de recerca i d'investigació. Una exposició que guarda un tresor que entre tots i totes hem construït, que continuem defensant aquest tresor, el tresor de la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra identitat. Els 9 panells dels 11 legislatures, les més de 50 fotografies exposades, els cartells i díptics, les paperetes electorals i la resta de documentació volen i són història viva d'Alzira. En nom de Compromís Alzira, tot el nostre agraïment a l'Ajuntament d'Alzira, a la Casa de la Cultura per acollir-nos, gràcies Israel, gràcies Elisa i gràcies als treballadors i treballadores de la Casa. Gràcies a la Comissió de la celebració dels 40 anys, fent poble i fent país. Gràcies immenses al Alfred, a Lucy, a Alicia, Vicent, Josep Lluís, Raül, Pilar, Jordi, Maria Jesús i a Toni Murillo. Milanta gràcies. On està Esther? Esther Edo? Està ahí. Esther, per el seu treball de disseny, ens ha acompanyat i ens ha ajudat moltíssim. A l'Eti per el seu suport audiovisual i sobretot gràcies a tota la gent del col·lectiu de Compromís per aquesta trajectòria de 40 anys i gràcies a la gent que avui heu vingut a compartir aquest acte. Ara toca, després de 40 anys, seguir cantant les esperances. Esperances de necessitat de continuar col·laborant
d'augmentar la solidaritat i de lluitar per la pau. Esperances perquè cal baixar la temperatura, però no sols del planeta, sinó també al nostre país cal rebaixar la polarització política reforçant la democràcia. I les esperances perquè hem d'empoderar a les persones, ocupant, com dia Allende, les amples alberedes, perquè junts, reivindicant i cooperant, som, com diu el poeta, un poble unit, alegre i combatiu. Compromís Alzira ha de seguir treballant per un futur més positiu, ple d'esperances i apostant pel valor del treball municipal realitzat amb humilitat, amb diplomàcia, amb cogovernança, descentralització i guaitant sempre que passa al poble i als barris. No deixem de valorar el treball i la dedicació de tots els regidors i regidores d'aquests 40 anys. Ara més que mai, reivindiquem el treball del passat i el del present per construir el futur. Seguim i seguirem sent la clau que obri tots els espais. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, nosaltres, Compromís, greument hem escollit. Després del silenci estricte, hem de continuar caminant decididament. Moltíssimes gràcies, com sempre, salut i endavant. Gràcies. Molt bona vesprada a totes i a tots, companyes, companys, alcalde, exalcalde. És tot un plaer per a mi estar així amb vosaltres compartint aquests 40 anys de compromís per Alzira a l'Ajuntament d'Alzira, que es diu molt pronte. La veritat és que jo ho estava pensant i dic, bueno, doncs jo d'aquelles maneres també no fa 40 anys que vos conec a tots, però sí que tinc una connexió que molts de vosaltres no sabreu i altres sí, que és que un dels vostres candidats, Tomàs Pérez, va ser metge del meu poble. Probablement farà 40 anys. No estaré per així per a corroborar-ho, però és així. Vull dir que jo vaig conèixer a Tomàs siguent jo adolescent perquè va ser metge de Bonrepòs i Mirambell. La veritat és que jo no puc només que donar-vos l'enhorabona i mira així al grup que estem així inaugurant aquesta exposició tan magnífica que vos he de donar l'enhorabona per la tasca que heu fet, perquè això porta moltes hores de treball, me consta, perquè quan algú hem fet alguna cosa així ho sabem, rescatar any rere any, des de fa 40, doncs porta moltes hores de treball. Ves que molts dels que esteu així, moltes de les que esteu així, heu format part d'alguna de les candidatures, i és que no heu format part de les candidatures, doncs heu format part del col·lectiu i hem estat allà darrere treballant perquè estar al capdavant d'un ajuntament o tindre regidors i regidores en els ajuntaments, doncs això porta molta tasca darrere, no només les persones que posen la cara, sinó tots els companys i companyes que esteu darrere. El col·lectiu d'Alzira, l'Ajuntament d'Alzira, ara sou un raig d'esperança, perquè ara que tenim a l'extrema dreta i a la dreta governant el nostre país, governant el Cap i Casal i governant en molts ajuntaments, quan estem allí a les Corts Valencianes on els grups majoritaris també són el PP, amb Helena Bastidas allí també, que ja vos pot contar Baldo si vol després alguna coseta d'ella, que la setmana passada ja ho va dir ben clar. Pues allí governant el PP i l'extrema dreta de Vox, miren cap a la Ribera i diguem, cal aguantar perquè tenim esperança. De la mateixa manera que així a Alzira heu aguantat, és precís que al 2027 recuperem el govern del nostre país i tornem a governar en el Cap i Casal i en molts altres ajuntaments. Jo la veritat és que he tingut la grandíssima sort de poder compartir des del 2015, que vaig entrar com a vicepresidenta a la Diputació, moltíssimes hores i molt treball i moltes il·lusions amb molts de vosaltres i amb moltes de vosaltres perquè hem estat treballant colze a colze. I la veritat és que ha sigut per a mi un plaer poder vindre així, compartir amb vosaltres el tro d'avís de la Falla la Malva, vindre a falles que tots els anys crec que m'ho he perdut este any, però la resta d'anys crec que no m'ho he perdut cap, vindre també als Premis Ciutat d'Alzira, un plaer poder vindre 1000 vegades per a intentar fer grans els projectes que teniu vosaltres al capdavant. I jo la veritat és que no puc més que sentir-me part també d'esta història d'aquests 40 anys, perquè d'alguna manera
crec que també han contribuït a fer possible que avui Alzira siga un referent per a molts i moltes. Vos anime a seguir treballant any rere any per a que d'ací 10 estiguen celebrant els 50 anys de fent poble i fent país i que d'ací 40 més puguem fer els 80 anys de compromís per Alzira. Moltes de nosaltres no ho veurem, però altres sí, i aleshores vindran i diran: mira, fa 40 anys vingueren a celebrar-ho. Jo de veres que estic encantada d'estar amb vosaltres, sou un orgull de companys i un orgull de companyes, un orgull de poble, i la veritat és que amb gent com vosaltres el país té tot el futur per davant. Enhorabona i a seguir. Sí. Jo sempre dic que en els pobles sempre tanca l'alcalde. L'alcalde és el més important, jo que he sigut alcalde i crec que se respecte, jo en això sempre soc molt maniós, tanca l'alcalde. Diego ha fet un discurs preciós i ha fet un repàs d'aixòs 40 anys d'Alzira i ho teniu ahir, totes les legislatures que heu estat a l'Ajuntament. Sabeu què és el millor que heu fet en estos 40 anys? Enviar a Elena Bastidas a l'oposició. Pinky-One. Perquè no és el mateix que governen uns que governen uns altres. I ho estem veient. Ho estem veient ara. Ho estem veient com de ràpid es poden canviar coses que nosaltres creiem, consensos que nosaltres creiem intocables. Com es menysté a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, com s'intenta assaltar l'Agència Antifrau, com es pretén que els xiquets valencians no tinguin l'oportunitat d'aprendre també l'altra llengua del país. Com collons l'han de parlar si no la coneixen? Com l'han de parlar? I com veiem el poc respecte a la gent que encara no sap on està un familiar seu. Han perdut la vergonya, si alguna vegada la tingueren. Si alguna vegada la tingueren. Han perdut la vergonya. I ho fan molt a pressa. Ho fan molt a pressa. I davant d'això, jo estic anant ara per les trobades i te trobes a gent descoratjada, gent que diu que en fi, que ja no té, com si diguem, ha perdut l'esperança. Mireu, jo l'any 83, la pregunta és pertinent, on estava jo? Jo estava fent la mili. Jo estava fent la mili a Carabanchel Alto. Acabé la mili a principis mitjans de desembre i em vaig afiliar a la Unitat del Poble Valencià. Fa 40 anys em vaig afiliar a la Unitat del Poble Valencià. I així estic i així estaré mentre em vulgueu. Així, com a militant, donant-ne pel sac sempre que puga. I he vist amb molta atenció, he vist fotos, m'he vist una foto grossíssim i jo dic, Baldo, estaves tremendo. He vist a Diego Moño, en fi, he vist a Murillo, de Jovenet, en fi, he vist moltes cares que han format part també de la meva vida política. Jo me recorde com d'orgullós estava quan llegia el Levante i veia els meus de la UPB d'Alzira plantar cara, fer propostes. Nosaltres arribàrem 4 anys més tard a l'Ajuntament i ho veia en enveja saníssima això. He vist una gràfica que teniu ahir, he vist una gràfica on es veu l'evolució que ha tingut el nacionalisme en Alzira. I hi hagué 12 anys que en teníem un. Quan jo vaig ser alcalde de Sueca estàvem rodejats. Elena Bastidas era alcaldessa d'ací i va vindre al meu poble a dir lo brut que estava al meu poble. Una falta d'elegància
en una campanya electoral. En aquell entonces estàvem rodejats de PP per totes les parts. Si haguérem desistit, Camps, ja se sabia tot el que havia fet, va treure el 52% dels vots. Més de la meitat. Si haguérem desistit, no tindríem 3 legislatures d'alcaldes a Alzira. Si haguérem desistit, si haguérem plegat, si ens n'haguérem anat a casa. Aquest és el missatge que jo vull deixar avui així. Hi ha cicles, hi ha temps que venen difícils, però no podem plegar. No tenim dret a la desesperança. No tenim dret. Este país s'ha mantingut per gent com vosaltres. Per gent que desinteressadament heu posat el vostre temps, que heu discutit amb les vostres parelles perquè se n'anàveu a fer una reunió, a pegar cartells, a treballar pel vostre poble, pel vostre país. Sense vosaltres, este país seria molt pitjor, no ho dubteu. I per això no tenim dret a la desesperança. Animar-nos tots i a veure si el 2027 Sueca també té un alcalde nacionalista com Déu mana, Alzira continua i molts pobles. I sobretot, a veure si aconseguim que el pas de l'extrema dreta desacomplexada siga un parèntesi en la història del nostre país. Força i felicitats per aquests 40 anys. Molt bé. Després predecessors meus ja ho tinc més complicat. I més per al temps que ens deixen. Els nostres companys de corporació són testimoni de que no es deixen ni fer un discurs com toca. Així ho tinc escrit abans, per que vegeu. Però bé, jo també vull donar la meva fe de quan estàvem allà i començàvem a aquestes lluites. Jo fa 40 anys sí que estava, no com alguns de vosaltres, que no estàveu, per molt que digueu que sí, però no estàveu. La qual cosa vol dir que és una alegria, perquè això vol dir que tenim relleu. I és magnífic. És dir, això per a mi és el més important d'avui també, a més del que heu dit, el que tinguem aquest relleu. I ojalà el 90% de la gent que hi hagi no haurà estat en aquell moment. Tindríem un gran futur. Que nosaltres què som? Pues evidentment una amalgama, no? Una amalgama alliberadora. Es diuen tots els sistes possibles del món, que si som ecologistes, que si som valencianistes, per no dir una altra cosa que també se ho diuen, que si som feministes, animalistes, sindicalistes, tots els sistes del món, però si els analitzem, si tinguérem temps d'analitzar-los, per a mi tots positius. No veig cap conflicte en ser tot això i més. Inclús aquells que ens diuen que no volen ells, també segurament analitzaríem coses positives. Hem encapçalat la lluita pels drets en tots els fronts, així concretament front a caciquismes quan començà Toni Murillo, contra els caciques del poble, o no? Així qui manava en aquell moment. I no eren els fatxes d'ara, però caciques eren. Hem encapçalat la lluita, l'altre dia ho comentàvem, allà estan les fotos, contra la Murta. Perdó, contra la desfeta de la Murta, no contra la Murta. Hem encapçalat el que aquesta Murta la tinguem fins ara i hem aconseguit que aquestes generacions que no estaven en aquell moment les puguen veure i ens va costar nugar-nos a les màquines. No me'n recordava l'altre dia, ho vaig recordar quan estiguérem allà, el Salvem la Casella, aconseguirem que posteriorment paralitzàrem 3 valls que anaven a la mateixa vall de la Casella, al Coret, i estarien exactament igual que tenim ara l'altre esquelet, no sé si dir megalòpoli, del centre comercial Vilella. El tindríem, efectivament, exactament com això, perquè no haver arribat al final, s'haver quedat a mitges. I allí tindríem, al fons de la vall, el més bonic de la vall, diverses estructures de cases a mig construir i un camp de golf. Molt bonic, molt bonic. Ja ho teníem preparat, perquè tota l'entrada que tenien a on està ara Amcor estava preparat
tota l'estructura per a mantenir això i un centre comercial molt probablement al costat d'Anco. Tota la infraestructura elèctrica estava preparada. Penseu això, milers de camps de golf i 3-4.000 vivendes allà al fons de la vall. Compromís ha estat, efectivament, encapçalant totes aquestes qüestions, ja no sols per lo que ha fet, sinó sobretot per lo que ens hem negat a que feren en el nostre país, en el nostre poble, i no sols hem assumit la veu del poble, sinó que som el poble, i estem acompanyant a tot este poble nostre a aconseguir aquestes realitats que ara són. Durant 8 anys del Botànic podem dir moltes, podria sempre contar alguna anècdota. La última de Bastides estaria bé. A mi me l'han contada. Ara després la conte, que estaria molt bé. Me la vaig trobar immediatament després de que eixira d'allí, perquè m'ho va dir després Paula, que acabava d'eixir, fent-se una horxata, i la vaig saludar i jo era el seu alcalde. No havia dit l'altre, el teu. Això no m'ho va dir. No sé per què no m'ho va dir. Igual estava avergonyida. Hem pogut desfer les desfetes dels pais, les desfetes de les targetes black. Hem ataconat aquells que volien desfer-nos dels drets i llibertats i ara estem veient-ho. Si pogueren farien el mateix que estan fent en Argentina i els llevarien el dret a l'abort i els llevarien el dret a parlar el nostre idioma. No oblideu que això és el que volen en molts casos. No dic jo el 100% d'ells, perquè n'hi ha algú que se salva. Hi ha algú inclús que diu que jo sóc el seu amic. No dic el nom, però si ho imagineu. Hem sacrificat molt de temps i molts esforços entre tots nosaltres i les nostres famílies per posar al Cira i al País Valencià on correspon. Perquè jo recorde, no fa tant, anar a Brussel·les i avergonyir-me d'anar dient que era de València. No podien dir que eren valencians perquè es negaven, no la salut, però els diners. Tots els diners del món es negaven. Mentre que altres espais, altres territoris de València, d'Espanya, tenien aquests diners perquè sabien administrar-los. Així no. Així la fama que tenien es procedia. I quan anàvem nosaltres, després de, afortunadament, canviar el Botànic, vam veure aquest canvi. I ja ens tractem d'una altra manera. Esperem que d'ací 3 anys, ja no són 4, puguem tornar a la mateixa dignitat que jo vaig poder anar després. No és fàcil d'aconseguir aquesta dignitat i, sin embargo, és molt fàcil perdre-la. Hem tingut que suportar que la nostra vicepresidenta dimitira amb càrrecs falsos, que ara ho vegem. Encara no sé per què va dimitir. Perquè en altres espais polítics que aguanten. Aguanten a muntar. Nosaltres no, nosaltres tenim, segurament per la dignitat que tenim, el nivell que tenim de dignitat, el tenim molt alt, i això al final ens passa factura, igual que Alberto Rodríguez i tants altres, que el Suprem i altres jutjats han anat a per ells. Jo crec que això és una assignatura pendent, molta assignatura molt pendent d'aquesta democràcia nostra que espero que no se paregui cada vegada més a un estat fallit i que haurien tindre que reivindicar. Nosaltres se mereixem una altra cosa. I en aquest moment, així, en aquest panell d'ací, me trobeu. Jo en la vida m'havia pensat que estaria en aquest panell, ni tampoc en el cartell aquell d'allà, els millors alcaldes. De fet, jo mentre ho ficava em dia, això no va ser realitat. Ha sigut realitat i la frase és correcta. O no, Diego? Sí. Som els millors alcaldes. Creu-te-ho, som els millors alcaldes. Encara que ara es toca un poquet més fosc l'entorn. No sé jo si arriba a la de l'època que comentava Baldo, que era alcalde, però la veritat és que aquesta època no és la mateixa, ni siquiera dins del consistori. Però jo crec que aquesta és la nostra responsabilitat, efectivament. Tenim que seguir caminant, tenim que seguir aportant el nostre esforç perquè mentre ens deixen, jo ho dic en molta conseqüència de frase, mentre ens deixen, no sé el que ens deixaran de temps, com altres, deguem de tindre l'obligació de portar aquestes polítiques transformadores que van a seguir transformant aquest poble, aquesta ciutat i aquest país.
I ahir estem en poder afegir i aconseguir, per exemple, coses tan senzilles. Jo estic repassant per a fer això, en 4 ratos que he tingut avui, la meva agenda. La meva agenda és molt completa. Tu sabies el que te fes. Tu ho saps molt bé. Per exemple, reunir-se en comissions obreres i aconseguir que un dia festiu d'un determinat centre comercial, no dic quin és, puga tindre a canvi un altre dia festiu i no un dia laboral. Per exemple, és tan senzill com dir no. S'ha fet de forma tradicional, doncs ja s'acaba la tradició. Nosaltres no anem a permetre que la gent perda dies laborables a canvi de festius. Per exemple, no? Si no estiguérem ahí, s'haurà fet un canvi per un dia laboral. I els xavals i xavales que estan treballant allí m'haurien dit i estem igual que sempre, no us feu cas. No ens acompanyeu. Estem apostant per reduir la jornada laboral, ho hem fet en l'Ajuntament i estem demanant-ho en les Corts, en les 2 Corts, on estem representats. Per què? Perquè volem que la gent pugui estar gaudint del seu temps lliure i a la vegada ser més productius i molt probablement donem més possibilitat d'economia al nostre país. Estic segur, perquè quan tu estàs més content, produïs més. I és el que passa en altres països. Ja portem 100 i escaig anys de jornada de 8 hores. Jo crec que ja està bé també, no? És una cosa que també podem dir que nosaltres la demanem i la defenem. Demanem una entrada digna al barri de Materna. No sols volem, i també, tindre una possibilitat de reduir les inundacions al nostre poble, i ja ho hem fet, sinó que a més volem que això servisca i aprofite per a tindre una entrada més digna al nostre poble. Per exemple, i ho defenem front a aquells que no veuen més enllà dels seus nassos. Volem també, efectivament, que en aquests canals i en tot el que anem a continuar fent acabem de tindre les bases plenes d'aigua quan cauen 4 gotes. Això seria lo desitjable per a tot el món, i més per als que viuen allí, i no tindre que portar els seus cotxes dalt de la muntanya, per exemple. I quan veuen un poquet de negror. Ara ja la negror ja no avisa, el capell que es feia a la Murta ja no tens que picar espart i fer cordell perquè pràcticament ja no plou, però per el plou que plou a vegades sí que fa mal, no? Anem a seguir, evidentment, treballant en la muntanyeta, al voltant, fins a arribar a dalt, en l'anell verd, al voltant dels canals, en el riu, per dignificar també aquests espais i aquesta riquesa que tenim patrimonial, natural. I explicant-li als nostres socis i a l'oposició i a la ciutadania què són això dels refugis climàtics, perquè a vegades no saben el que són. I és quan, com va fer Ribó en les seues places, ve una onada de calor, doncs tindre algun lloc on amagar-se, no és més ni menys que això. O posar un poc de foc system, és dir, una boireta d'aigua, en valencià, pur i dur, per a que el sofoco se te passi i no te caigues a terra. Simplement això. Així li ho vaig explicar l'altre dia a alguns i ho van entendre, no? No és molt complicat. Anem a seguir treballant, evidentment, a on? Pues treballant en la Malva, en Pere Crespí, en la plaça Alacant, en Bernat Montagut, per tindre mobilitat que el primer que compte siga la gent. És a dir, no el vehicle, no un motor de 200 cavalls, sinó la gent, quan va caminant, i després les bicis. Això ho entén tot el món, està Vox. S'ha votat 2 mocions a favor. Inclús crec que una d'elles hasta la va firmar. No sé, igual podem fer alguna cosa per a gent que tu tens, que vinguen al Cira i te prenguen. A veure si sí. O són un poc menys. Així no crec que també són. Això, a més, unit a que els polígons nostres, industrials, els comerços locals, sempre es tindran del seu costat. Ells pensen que no, però sí que som. Som també comerç, som també empreses, som indústries. Bueno, no són ells. Els que pensen això són altres que tenen altres interessos. Perquè jo, per exemple, he quedat a ir en uns i el dimarts que ven nosaltres, i crec que tinc bona relació amb ells, per a intentar dur allò de la P7, les inversions en el polígon d'Albalat, ja han constituït la EGM. La EGM és simplement millorar els nostres polígons. Una forma de millorar una entitat que millora els polígons i que pot aconseguir més diners d'Europa, i ja tardarem. Això seguirem fent-ho i treballarem per ello. A més, per el tema del canvi climàtic, evidentment, una de les qüestions ja no sobre la inundabilitat, també els incendis, sabeu que va ser un greu problema,
i no sols anar a protegir les nostres muntanyes públiques, la Murta, la Casella, sinó també a les urbanitzacions on alguna gent s'ha ficat a viure sense ser massa conscient del que se li venia damunt. Potser si fa 40 anys no tenia els problemes que tenim ara, però ara sí que pot ser molt perillós estar allí sense tindre aquesta consciència. Per lo menos que la tinguin, nosaltres anem a intentar ajudar-los a que això no vaig a més i puguen eixir com a mínim vius d'això. A més, rebem i eixim cap a Europa. No sols cap a Europa, també ha vist ahir la visita que farem a Sud-amèrica, bueno, a Centroamèrica, cap al món, mostrant el nostre valencianisme, la nostra mediterrània, no? I el nostre saber fer, les polítiques valentes que fem així i que allí també estan fent, perquè també són molt valents. I en Europa perquè ens coneguen per bé, com us deia abans, que no és fàcil que ens coneguen per a bé. Veure i mostrar els nostres valors i seguir apostant, com no, per la cultura, per la nostra llengua, defensant-la sense complexes, igual que fan ells la defensa de la seva, no sé exactament què és, no? Si parlem de les novillades i escultura, però la nostra sí que ho és, i sense complexes. Treballarem per això, per seguir apostant per els premis literaris, li pegarem un llavaet, creuem els dits perquè sigui per a bé, i que tinguem més gent, vos invitem a tots i a totes, per favor, el Campeu va ser colossal, vull dir que serà on serà o no, se podrà encarar. Encara no, no ho diguem. Està baix sumari encara. Ja vos ho diré, si vol Israel que ho diga ell. El Nanofest, que serà d'ací uns quants dies, que no ha pogut ser junt a la biosfera perquè anàvem a fer-la junts perquè seria una vinculació, un maridatge tremendament bo, perquè no sols apostaria per els xiquets, també per els pares, uns estaríem a un costat d'altres a l'altre, no? I tots sentim diversió, però pensaren que n'hi havia una fira de la biodiversitat que volien dur que no arribava a temps. La deixarem per a setembre, l'any que ve sí que ho farem així. Jo me vaig convèncer, jo crec que és una bona aposta. Per l'alta carrer, en fi, per moltes coses, no? I aquest sector primari, la biosfera, per exemple, on estarà, o l'escola, que volem entrar també ja a fer un projecte d'alimentació més saludable i més sostenible, aquell que se queda en el calaix, perquè els nostres socis de govern no van voler aprovar-lo, se queda un decret preparadet, que ahir sí que vaig treballar jo molt a fons 2 anys, per a tindre una obligació d'alimentació saludable i sostenible a tots els menjadors de la Generalitat, tots, residències de majors, escoles, hospitals. Es veu que el nostre soci considerava que no era suficientment important o que no arribaven ja a temps. El cas és que se queda. Nosaltres sí que volem intentar fer-ho així, a nivell del poble per almenys. I veurem si ens acompanyen els altres socis també. Per una educació pública de qualitat continuarem i ahí estarem en el pla edificant defendent-lo. Hem aconseguit que com a mínim les dos més importants, el Jaume i el Parra, que són entre un i altre pràcticament 20 milions d'euros, vinguen, això està assegurat. Blasco i Banyes pelearem junt a ells per a que puga ser, i el Carme Picó l'altre dia m'ha donat una alegria que estaran mirant-ho, perquè els convencerem en uns vídeos que els vas gravar que podria ser interessant i que ells estaven molt per allò de l'educació especial. Bueno, doncs si estan molt, que se fiquen la foto. A mi em dona igual la foto, el que vull que se faci. I que invertissin el que faça falta perquè és necessari, no perquè a mi m'interessa que es faci. I aquesta interacció i complicitat nosaltres ens n'ha agraït. No està Virtus per així, o sí, no, però Virtus està fent una feina excepcional. En les escoles s'ha notat un muntó, i els tenim ara molt de cara, simplement per el fet de fer-los un poquet de cas, que bueno, feia falta també. I ahí estem també en la defensa de la resta de patrimoni. Per ahí veig a Xavi, en tot el que és la Torre de Coloms, la Casa Reial, l'agroturisme, que els diguin que se fiquin les piles, sobretot en el tema turístic i agro i eco, tots els tallers, festers, populars, tot el que se pot integrar ahí dins, en aquest patrimoni que tenim i que pot donar peu a que puguem després treure el cap dient que som la capital de la comarca i probablement la primera ciutat de València. Bueno, del país. Del país en si. Després de Sueca. Governada per compromís, no? Ahir no em pots guanyar. Molt bé. Anem a fer un consorci de la Serra, a veure si agermanem. Ahir no esteu Sueca. Però bueno, ja tinc 3 o 4 agermanats, ahir podem. Està Fortalet.
Ell pot semblar a Fortaleny, correcte. Molt bé, bueno, podem fer, ja parlarem de fer alguna cosa. Bé, doncs això, tenim i podem donar suport a totes i cadascuna de les iniciatives participatives, que és una altra cosa que nosaltres hem posat damunt de la taula, aquesta participació ciutadana, la transparència, denunciar les polítiques retrògrades i contraposar-les a les nostres polítiques del govern que representem. Per aquesta memòria dels que patiren, així sí que n'hi ha alguns quants que conegueu aquesta història, si no directament per familiars, el col militar, que no alçament gloriós ni res d'això, un col militar, una persecució, una repressió i una postguerra. I aquesta memòria s'ha de mantindre, i ahí estem nosaltres. Per una gestió eficaç, per ahí tenim Andrés que ha continuat tot el treball que hem fet en l'anterior legislatura, evidentment per Albert i per Diego, l'anem a continuar seguint, no? I a més amplificar-la, seguint reduint el deute, com ho sabeu, i fer-lo de forma transparent i participativa mentre puguem. Per tant, i per resum ja, per acabar, que ja portem molt de rato, hem pogut demostrar en totes aquestes panells d'ací, però també en les nostres accions, jo crec que és més important que la imatge de les accions que ens vegen en el cap ben alt, com l'altre dia va dir Alfred, ens n'anem sense haver clavat cap mà en ningú puesto. Correcte. Hem demostrat que no som la cultureta. No, exacte. Encara que la llengua siga i ens represente com la nostra ferramenta per aconseguir la nostra identitat, no som els defensors dels pardalets, ni els animalets, ni els hippies, en fi, anava a dir feminazis, que es diuen en molts casos, encara que som conscients del moment crucial on estem, i que la defensa d'aquest planeta i de les persones va unit un a l'altre, i no pot ser separable, no podem estar un sense l'altre, i que no som ni de lluny uns mals gestors, tot el contrari. Primer i principal, perquè no furtem. Això és una cosa no només lloable, sinó necessària, perquè si furtes, el saquet se va fent més xicotet, més van, no? I segon, perquè és que venim de famílies treballadores, i si venim de famílies treballadores, tots nosaltres, doncs al final tenim molt clar quines necessitats tenim bàsiques i que cada euro costa molt de treball de fer, o no, Amèlia? La suor que ens costa fer tot això, i a més és bo que costa suor de fer, perquè així saps molt bé que no pots dilapidar aquest euro, no pots invertir-lo en qualsevol cosa. Inclús en festes n'hi ha que invertir-lo de forma sensata. Així doncs, no podem elegir. Som valencians, efectivament, i hem de ser valencians, però a més n'hi ha que ser ecologistes, feministes, sindicalistes i tots els sistes del món. Tots en positiu, i hem de continuar seguint apostant per aquest progrés del nostre poble, del nostre país, però no a costa de drets ni llibertats dels que ara estan ni del futur dels que venen. No podem fer-ho així. Així que per això estem així. Moltes gràcies. Abuse de la vostra confiança només un minut, perquè crec que és important que en els Ires sapigueu què és el que va passar. Jo després de lo de Mònica Oltra, jo tenia la pregunta al president fa 2 setmanes i jo el que vaig fer, en general, jo sempre he tingut una relació cordial en ella, en Helena. Sempre he tingut una relació cordial, hem coincidit en el Congrés, hem coincidit així i sempre hem saludat pel carrer d'una manera cordial. Jo crec que els alcaldes o els exalcaldes tenim bona relació, siguin la pràctica que siga. I jo, en aquesta pregunta, havia acabat de passar-lo de Mònica, simplement el que dic és, i en genèric, sense apuntar a ningú, vaig dir, alguns avui haurien de demanar perdó per tot el que han fet. Alguns. No vaig dir Helena, no vaig dir, en fi, Barratxina, no vaig dir res. Ella es fica a xillar davant de mi, interrompint-me, i entonces a mi em vaig dir el caràcter. Jo tinc caràcter, ho sé. I li vaig dir,
i li vaig dir, senyalant-la, sí que és veritat, la vaig senyalar i li vaig dir, eres una mala persona. Eres una mala persona. Li ho vaig dir. No de que de ser tan greu quan no va demanar dret a que jo retirara les paraules i el ple es va acabar. I de manera absolutament excepcional presenta un escrit en la mesa a la setmana següent per a que li donaren temps per a parlar en el ple. I demanar empara. Bueno, total, li donaren 2 minuts per a parlar. I clar, a mi també me'ls van donar. Ella va insistir i va intentar clavar, perquè ho sentireu més vegades, va intentar dir que jo soc un masclista. És a dir, que jo enclave en les dones i que jo me donava igual que diguin Helena que Heleno. Li ho haver dit exactament a Helena, a Barrachina o a Amazon. Li haver dit exactament el mateix com li ho vaig dir a un periodista femater com el Negre, Javier Negre, li ho vaig dir en el Congrés dels Diputats. Eres una mala persona i no te vaig a contestar mai més. Ho vaig dir allí, ho vaig dir enfadat, perquè creia que aquest dia, com a mínim, se les haurien d'haver tragat. I quan vaig parlar, vaig dir que masclisme, en tot cas, és acusar una dona pels fets que ha fet l'home i que no es retirava les meves paraules. Perquè per a mi, una persona, i ella ho sabia, una persona que acusa sense tindre proves a una persona innocent és una mala persona. Li diguen Helena Bastidas, li diguen Barrachina o siga el PP o que siga. Acusar en va és poc cristià i que, en fi, que s'ho feren mirar. I això és el que va passar. Ho dic perquè en els dies és probable que vos ho treguen i per a que sapigueu de primera mà, ella estava en la mesa, Maria Josep estava en la mesa i jo d'això, i això és el que va passar. Ells intentaran ficar-me el San Benito de que sóc un masclista. No, li ho vaig dir a Javier Negre i li ho vaig dir a Helena Bastidas per lo mateix. Ja està. I gràcies per la vostra paciència. S'ha fet un poc llarg, però ara, si voleu, ahir al costat tenim uns dolços i misteleta i això. Agrair, bueno, ara farem una foto, sí, agrair a la gent que ha portat els dolços, Lucy, Alicia, Carolina, Manolo i no sé, més gent que n'hi ha per ahir. Bueno, Manolo l'ha portat. Eso que la Junta Local no pasen a tu t'ha passat una nota? Podeu respirar, eh? Sí, respiren i la part.